és per què jo crec que heu d'invertir en la vostra visibilitat. Després us vull explicar com es fa un pla de visibilitat personal, com podeu fer el vostre. Seria superheroic que fes un pla en 40 minuts, però la meva idea és deixar-ho bastant perquè després a casa podeu individualment continuar treballant-ho si us interessa. I finalment m'agradaria plantejar-vos alguns reptes perquè puguem continuar la conversa més enllà d'aquesta trobada d'avui. No? Perquè vull convèncer que heu d'invertir a la vostra visibilitat. Bé, perquè avui el recurs escàs és la capacitat d'atenció. Avui el que no tenim no és temps, el que ja no tenim és capacitat d'atenció. Perquè us feu una idea, avui quan aneu a dormir, cadascú de vosaltres individualment haurà rebut 5.000 impactes publicitaris. No ens podem repartir, és a dir, cadascú de nosaltres haurà rebut 5.000 impactes publicitaris. Això direu, bueno, no sé d'on surt, ara veureu una mica d'on surt. En aquesta infografia podeu veure què passa en un minut a internet. Després tindreu la presentació a l'abast i podreu entretenir-vos a llegir-la amb més deteniment. No? Jo us volia assenyalar dues coses. Primera, que tots són milions. Hi ha milions de publicacions de Facebook, milions de cerques a Google, milions de converses per Skype. Però a més el que us vull assenyalar és que si veieu el format cert amb els cercles de dintre, el primer any és l'any 2012, el segon any és l'any 2013 i l'últim any és l'any 2014. El que em sembla que queda reflectit visualment és que aquest creixement del que passa a internet en un minut és un creixement que no és proporcional, és a dir, cada vegada passen més coses. Per tant, cada vegada hi ha més competència per la nostra capacitat d'atenció. I això què significa per tots nosaltres? Bueno, significa que si no ens veuen, no ens dediquen atenció. Vosaltres, no, si aneu al súper, no podeu comprar un iogurt que no veieu. És tan fàcil com això. Primer heu de veure. No podeu promocionar un funcionari l'existència del qual no teniu ni idea. No podeu anar a veure una pel·lícula si ningú us ha parlat i no heu vist el pòster, perquè no sé l'únic que existeix. Per tant, que ens vegin és el prerequisit de qualsevol altra acció. Per això jo dic sempre, si no ens veuen, no ens compren, ni ens contracten, ni ens promocionen. Perquè passi alguna cosa, ser vistos és el prerequisit. I aquest prerequisit, que no és nou, el que ara té és un entorn hipersaturat de missatges. És a dir, ara és més difícil que ens vegin. Per això jo crec que avui el recurs estratègic és la visibilitat. Els experts, i parlo concretament de Philip Kotler, el que diuen és que quan una persona aconsegueix diferenciar-se, quan aconsegueix ser visible, entre altres coses, assoleix una prima econòmica. Per què? Bàsicament, sintetitzant molt el que diu Kotler, perquè no ha de fer esforços perquè el contractin ni perquè el règim, sinó que la seva pròpia imatge li fa de venedora. Dit en forma senzilla, jo el que vull és ensenyar-vos a vendre la vostra feina perquè no us hagueu de vendre vosaltres. Enteneu? Gràcies. Vendre la vostra feina perquè no us hagueu de vendre vosaltres. Quina és la bona notícia que us puc donar? La bona notícia que us puc donar és que gràcies a internet avui és més fàcil per nosaltres ser visibles perquè el cost en diners de la visibilitat és més democràtic. Cap de nosaltres ha de pagar ni un duro per obrir-se un perfil a Facebook, però tots nosaltres hauríem de pagar si volguéssim contractar un anunci a La Vanguardia. Per tant, ara en diners, hi ha altres costos amagats però no en parlaré, en diners, en principi, tots podem invertir, perquè les plataformes són a cost zero, en la nostra visibilitat. Jo sé que ara m'esteu mirant una mica amb cara de sorpresa, perquè la veig, no? Si us podria assenyalar exactament quines persones del públic estan més sorpreses. I crec que la sorpresa que teniu obeeix a una pregunta de la GT, és la següent. Han de tenir visibilitat els funcionaris? Puc demanar-vos, sisplau, que aixequeu la mà a aquells de vosaltres que sou funcionaris? La majoria, no? Aquesta mateixa pregunta...
és administrar. I d'aquí va sortir la idea de dir, bueno, és que igual els funcionaris no han de ser visibles, o igual els funcionaris no poden ser visibles. Val? Vam tenir un debat que està recollit en el meu web, concretament en aquest post, i que després podem comentar, perquè jo tornaré sobre aquest debat més endavant. Ara per ara el que us demano és un acte de fe, us demano que creieu el que jo us vaig dir ara, i és el següent, els funcionaris han de tenir visibilitat. I al final us explicaré per què. Si hi ha algú que ho vegi claríssim que no, seria el moment d'abandonar la sala. Ara em dedicaré a explicar-vos exactament com ho heu de fer. Per explicar-vos com ho heu de fer, l'organització ha sigut tan amable de repartir-vos el full de ruta, que crec que teniu en el vostre dossier amb la documentació d'avui. Aquest full de ruta ordena les etapes que hem de seguir per fer el nostre propi pla de visibilitat. I és una metodologia que he anat meditant després d'ajudar a moltes persones i moltes empreses a fer-se visibles. I que està resumida, perdó, en un llibre que es diu Tu plan de visibilitat, que està aquí fora per si a algú després li interessa. El que jo em proposo és destacar-vos per cada un dels mòduls el principal obstacle que es troben els meus clients quan han de fer el seu propi pla de visibilitat. És a dir, anem a anticipar els problemes de manera que quan l'estigueu treballant individualment els pugueu resoldre pel vostre compte. No? Aquest full de ruta també us el podeu descarregar des del meu lloc web, us ho dic perquè si algú ara s'equivoca o posa una cosa que no li acaba de convèncer, que sapigueu que després podríeu tenir-ne més. I una altra cosa que us he de dir és que l'únic que us demano en aquest full de ruta és que seguiu l'ordre. És a dir, quan jo plantejo això amb un client, tots els meus clients volen parlar de Twitter. Vale? Twitter està aquí. I jo no puc parlar de Twitter si abans no hem passat, com el juego de la oca, per totes les altres caselles. Val? Per tant, n'hi haurà que us costaran més, n'hi haurà que us costaran menys, però quan arribem aquí, si hem respost les altres, les respostes us sortiran soles. Aleshores, sense més, comencem ara ja a vestir el vostre propi pla de visibilitat, una mica en plan maratonià, i amb la idea, insisteixo, no de resoldre-ho tot, sinó de deixar-lo apuntat perquè després vosaltres individualment pugueu acabar d'enfocar-ho. Veieu que el full de ruta està dividit en tres nivells, la marca, la posició i les estratègies. El primer que hem de fer és parlar de la vostra marca. Aquí és on tothom se m'esgarrifa, perquè jo sé que el màrqueting a molta gent li fa basarda. No? O sigui, pensar que un ha de fer màrqueting d'un mateix és una cosa que ens angunia molt. De fet, el màrqueting té molt mala premsa en general. Quan, si ho pensem fredament, el màrqueting és una disciplina econòmica com ho és l'economia aplicada. I jo no conec ningú que li surtin erupcions cutànies per parlar de l'economia aplicada. Doncs llavors no veig per què hem de tenir resistències al màrqueting, que no és només que un seguit de metodologies per resoldre demandes que té el mercat. El primer que hem de fer és entendre que si nosaltres som una marca hem de saber què és una marca. Algú sap què és una marca o s'atreveix a definir-ho? Bueno, una marca és una promesa de valor. Una marca és una promesa de valor. La Coca-Cola, que és la marca que tots pensem, veritat, perquè té una posició mundial dominant, és una promesa de valor. És a dir, podeu aixecar la mà als que us agrada molt la Coca-Cola, que ara no hi haurà ningú, però algun valent ho dirà. Vale, molt bé, gràcies. Quan els que els agrada molt la Coca-Cola i els que potser no els agrada tant anem a un bar i demanem una Coca-Cola, realment no estem demanant un líquid marronós dolç que si et cau a sobre et taca. Estem demanant la xispa de la vida. Ara direu, no, tothom diu que no. No, jo demano un líquid marronós, ja. No, tu no demanes el líquid marronós, tu demanes la xispa de la vida, com demanem tots els altres, perquè el que Coca-Cola t'està prometent és un instant de felicitat. Aquesta és la promesa de valor, que no processem de forma racional, perquè ningú pren decisions tota l'estona de forma racional, sinó que de forma subconscient entenem que la promesa de valor de la Coca-Cola consisteix
amb aquest petit instant de felicitat a la nostra jornada. I això és així, de tal manera que heu de saber, o potser ho sabíeu ja, que la Coca-Cola té un think tank a Espanya, concretament, que es diu Instituto de la Felicidad, i es dediquen a fer anàlisi sobre què és el que ens fa feliços. Perquè ells han d'entendre com funciona la felicitat, han d'entendre científicament com funciona la felicitat, perquè la felicitat és la seva promesa de valor. El que més m'importa que recordeu de les marques és el següent. Algú sap com es diu marca en anglès? Brand, vale. I sabeu d'on ve la paraula brand? La paraula brand ve dels cowboys. Val? Els cowboys marcaven el ramat. Això es diu així encara avui, marcar el ramat, no? La meva pregunta és per què els cowboys marcaven el ramat? Per? Per propietat. Per saber que era seu, que el bisont era suyo. Algú més té alguna idea? Bueno, el marcaven perquè quan anaven al mercat ramader havien de vendre el ramat. Què passava? Que venia el pagès i ell buscava una vaca que portés la mateixa marca que la vaca que havia comprat l'any abans, perquè li havia sortit tan bona que volia una vaca de la mateixa ramaderia. I la marca que era? La promesa de valor. És a dir, amb això que us vull significar? Us vull significar que vosaltres i jo, de nosaltres mateixos, podem dir el que sigui. Si els altres no ho veuen, si els altres no veuen la marca, és com si no la tinguéssim. D'acord? Per tant, haurem de fer un esforç per explicar la nostra marca al nostre mercat. Llavors, dit això, què és una marca personal? Pues una marca personal és la nostra promesa única de valor. És allò que cadascú de nosaltres promet en el seu entorn que farà. No és més que això. Val? Ja sé que ara us sona tot una mica com oh my God, això ho he de fer, bueno, perquè us veieu que aquest fet és molt comú. Només us poso un exemple. Nelson Mandela va registrar la seva pròpia marca, és a dir, no només tenia clar que era una marca, sinó que la va portar a registrar. Per què? Perquè Mandela, la seva fundació que ell va crear amb els diners del Premi Nobel, sabeu que bueno, el Nobel està molt ben dotat, però si tu comences a gastar-te els diners, arriba un moment que et quedes sense diners. I ell continuava augmentant els diners de la seva fundació venent merchandatge amb la seva imatge. Però què va passar? Que va sortir el Top Manta Mandela i tothom venia, figuretes de Mandela, clauers, el que vosaltres vulgueu. Ell què va fer? Va registrar la seva marca com a manera de defensar aquests ingressos que eren importants per a la seva fundació. O una altra persona que potser teniu a prop i que també fa una funció de marca brillant és aquest senyor. Sabeu qui és, oi? Bueno, John Cruyff avui té un holding que es diu John Cruyff. Té un holding que, entre altres coses, ofereix titulacions universitàries i fa la competència a l'Autònoma de Barcelona amb graus com tècnic de gestió esportiva. Val? Ho dic perquè tot aquest entramat de formació se sustenta en el seu nom, Johan Cruyff, amb la seva marca. Abans de passar a veure detalladament el full, sí que vull subratllar una cosa ja des del principi. No us demano que us feu famosos, us demano que sigueu rellevants. És a dir, no vull que ningú pensi, ostres, com que m'ha posat el Cruyff, que és superconegut, jo no puc, perquè jo no sóc ell. No, no, és que jo el que vull és que tu siguis superconeguda o superconegut en l'entorn que a tu t'importa. Molt bé, sense més, comencem a respondre les preguntes que teniu en el full de ruta, o com a mínim a repassar-les. La primera cosa que necessito quan els meus clients fan un pla de marca, un pla de visibilitat, és que em diguin quin és el seu propòsit a la vida. Quin és el seu propòsit a la vida? És el que jo li dic momento Paulo Coelho, perquè tothom se m'esgarrifa, perquè és una cosa sobre la qual no pensem sovint. Val? De fet, hi pensem quan fem 10 anys de compartim o els humans en fem 50, que és quan tenim la crisi dels 50. No? Jo he de pensar què he vingut a fer aquí. Exacte, què heu vingut a fer aquí? I em direu, i això per què ho vols saber? Perquè com més clar té la persona el propòsit, més visible acaba resultant. El propòsit no és només un sentit de direcció,
de dir, jo vull ser visible perquè vaig cap aquí. Val? Si us fa angúnia el terme propòsit, podeu substituir-ho per curiositat, que és el que em crida l'atenció. I amb això podeu començar a treballar aquest primer mòdul. Us he posat alguns exemples. Per exemple, el propòsit de Google. El propòsit de Google, extret del seu lloc web, és aquest: organitzar la informació del món i fer-la accessible i útil de manera universal. Això és el que volen fer, eh? Volen endreçar la informació del món, que no està mal, com a propòsit. No volen entretenir, no volen fer pel·lícules, ells volen endreçar la informació i fer-la accessible a tothom. Això d'aquí després derivarà altres accions que Google ha de fer. Per exemple, si tothom ha de tenir la informació accessible, tothom ha d'estar connectat. Ho veieu? Per tant, quan Google comença a invertir en infraestructura, és perquè realment el que està fent és respondre al seu propòsit. Em direu, bueno, jo no sóc Google. Ho entenc, jo tampoc. I per tant, us vaig a posar un exemple més humà. Algú coneix un músic cubà que es diu Compay Segundo? De què us sona? De música. El Compay Segundo, una vegada, en una entrevista, va dir això. Ell no era conscient de que estava dient el seu propòsit, però ja us dic, aquest és el seu propòsit. Ell va dir, el capital más grande de un hombre es poder dar alegría a otro. El seu propòsit era fer contents als altres. No era tocar i que vingués Wim Wenders i fer una pel·lícula que es deia Buena Vista Social Club. Tot això va venir després. El seu propòsit era fer contents als altres. Llavors, aquest és el nivell en el qual els propòsits se situen, també el vostre. Val? I és un tema sobre el que jo us animo a reflexionar, perquè veureu que com més clar estigui, més fàcil serà respondre a les altres preguntes de l'equació. Passo ara a la següent caixeta d'aquest full de ruta, els valors. Necessito que cadascú de vosaltres a casa busqui tres valors que creu que l'identifiquen. Quin és el problema aquí sempre? Que tothom es resisteix a definir-se amb tres valors. Els meus participants normalment es defineixen amb 30. Per què? Diuen, bueno, és que jo sóc extrovertit, però també una mica introvertit, però també sóc reservat, però també sóc simpàtic. I llavors comencen a fer unes llistes increïbles. Perquè ens fa por definir-nos. Amb això, què us vinc a dir? Que jo sé que teniu més de tres valors. Però si els hem de comunicar al vostre mercat i comuniquem més de tres, el que fem és confondre la gent. Per tant, triem tres que ens sentim a gust i aquests tres són els que treballarem. Sí? Com que sé que entre vosaltres hi ha psicòlegs, segurament els psicòlegs podreu ajudar els no psicòlegs a través de les comunitats de pràctica a resoldre el tema de quins són els valors que em defineixen. No? L'últim apartat d'aquesta primera fase són els objectius. Quins objectius concrets em proposo? Aquí només us diré una cosa. La diferència entre un desig i un objectiu és que l'objectiu es pot mesurar. Si no ho podeu mesurar, no és un objectiu, és un desig. No podem fer plans per desitjos. Per desitjos fem les cartes als reis. Val? Aquí hem de fer objectius i els hem de poder mesurar amb diners, que poden ser xifres absolutes o percentatges. Vull cobrar un 10% més d'aquí a un any, això és un objectiu. Vull guanyar més diners, és un desig. Per tant, necessitaré que els vostres objectius portin una unitat de mesura perquè siguin realment eficaços. Amb això ja hauríem solucionat la primera part del pla de visibilitat, que és la part més interna. És la part que ens ajuda a saber què és el que hem de fer visible. Val? I ara entraríem a la segona part, que és la posició. Tots vosaltres ocupeu ja una posició al mercat. El fet de que no sapigueu quina és no vol dir que no l'ocupeu, vol dir que no sabeu quina és. I el que hem de fer ara és saber quina és la posició que ja ocupem en el mercat. I per això haurem de veure quina és la nostra reputació, haurem de veure en què som diferents i a qui ens adrecem. Començaré parlant de la reputació. Diuen d'internet que és la conversa més gran de la història de la humanitat. Mai a la història de la humanitat tantes persones havien pogut parlar alhora amb tantes persones. I aquesta conversa és una conversa on tots parlem de tot.
Segur que des de la feina envieu correus electrònics que tenen que veure amb la vostra feina i d'altres que són particulars. Segur que a Facebook publiqueu coses que potser són particulars i no són públiques. És a dir, tota l'estona esteu conversant i comunicant amb el vostre entorn. Això té implicacions molt clares per a la vostra visibilitat, que són les següents. Ja no teniu el monopoli de la informació sobre vosaltres. Tots vosaltres teniu una existència digital. Ara no tenim temps, però us he de dir que en els meus cursos sempre em jugo un sopar amb algun valent o valenta que surt dient que ell o ella no, i sempre li trobo alguna cosa, és a dir, mai he perdut el sopar. No, insisteixo, no tinc temps, però si algú se'l vol jugar, jo me'l jugo perquè sóc molt competitiva. Per tant, si tots vosaltres i jo també ja tenim una visibilitat, el primer que hem de fer és saber quina és. El primer que hem de fer és escoltar la conversa que ja hi ha a internet sobre nosaltres. No? Com ho farem això? Bueno, haurem de fer un seguiment. Haurem de fer un seguiment de nosaltres mateixos a internet. I on farem aquest seguiment? Farem aquest seguiment a totes les plataformes que formen part d'això que anomenem el web 2.0. Aquí tindríem les xarxes socials, tindríem el correu electrònic, tindríem els webs, tindríem els blogs, tindríem els wikis. A tots aquests espais haurem de mirar quina és la informació publicada per nosaltres o publicada per tercers que ja hi ha sobre nosaltres. Això com ho farem? Bueno, jo us proposo un sistema, tot això després si voleu ho teniu explicat en el llibre, que és primer hem de saber què busquem i ens busquem a nosaltres mateixos. Després ens hem de buscar a internet, és a dir, ens hem de posar aquí i buscar-nos, i després hem de ser capaços de diagnosticar el que hem trobat. És a dir, el que he trobat a internet m'ajuda o no m'ajuda, em fa mal, hi ha alguna cosa que em perjudica, hi ha alguna cosa que m'ajuda. I quan ja sabem tot això és quan ja realment podem actuar. Normalment la cerca més senzilla és buscar-vos vosaltres mateixos a Google. Quants de vosaltres ho heu fet? Quants de vosaltres ho heu fet la setmana passada? Vale, però això és una cosa que hauríem de fer cada setmana. De fet, ho hauríem de fer cada dia, com rentar-se les dents. No? És una mesura d'higiene digital. La primera vegada costa molt, després quan t'acostumes ets perfectament capaç de tenir una conversa coherent mentre vas fent així i vas mirant com està el pati. Aquí us he posat altres recursos, després de la presentació els podeu investigar. Jo crec que fent-ho bé a Google ja en tenim prou, val? Perquè les preguntes que vull que respongueu són aquestes. Què no diu internet de mi i hauria de dir? Què no diu internet de mi i hauria de dir? És a dir, quina part del meu perfil professional m'interessa que es vegi i no s'està veient? Quina part del meu projecte, quina part del meu servei s'hauria de veure a la xarxa i és totalment invisible? És a dir, la situació normal no és que surtin fantasmes de l'armari, perquè ara tots esteu posant la cara de va salir el fantasma de l'armari. No hi ha fantasmes, no hi ha esqueletos en l'armari. El que hi ha normalment és un dèficit d'informació. És a dir, no expliquem prou o no expliquem prou bé quina és la informació que voldríem fer visible. Val? En segon lloc, em sembla també important que ens preguntem si hi ha alguna cosa que surt a internet que no ens agrada. Vale? I com ho podrem... com ho hem de gestionar. A l'hora de valorar els resultats, m'interessa més que us fixeu en la qualitat del resultat que en la visibilitat. És a dir, aquí no estem fent carreres de veure qui té més resultats. De fet, us vaig a dir una cosa. Quan us busqueu a Google, els únics resultats que us importen de debò són els 5 primers. Per què? Perquè són els únics que entren en una pantalla. Si tu vols veure el sisè resultat, hi has de fer scroll. I a l'escroll comença a ser una cosa dels anys 90, ja no ho fa ningú. Per tant, això és el que realment heu d'estudiar, els 5 primers resultats, que són els que veurà algú quan us busqui a vosaltres. I em direu, bueno, doncs he trobat que realment tinc un dèficit, Neus, com ho puc arreglar? Bueno, jo crec que ho pots arreglar tenint en compte que cadascú de nosaltres és la principal font d'informació sobre un mateix. És a dir, no hi ha ningú encara al món que sàpiga més de la Neus Arqués que la Neus Arqués, que sóc jo. No hi ha ningú al món que sàpiga més de vosaltres que vosaltres mateixos.
I aquesta és la capacitat que heu d'exercir a l'hora de compartir la imatge de vosaltres que més us convé. Continuo anant a tota velocitat perquè ara m'interessa que parlem de la diferenciació, que aquest és un tema que venint de la funció pública pot ser una mica complicat. Sereu visibles amb la mesura que sigueu diferents. La diferència ajuda a la visibilitat. Si tu ets igual que els altres 10.000, per què t'han de veure? El que més m'importa, una mica enllaçant amb el que Dani era, el veterinari dels cacauets, eres tu? Vale. Amb el que Dani ha dit tan simpàticament de mi, és que jo crec que ens diferenciem pel que hem estat. És a dir, el que vosaltres heu fet a la vida és el que us diferencia. Per tant, no només no ho heu de pagar, ho heu de fer valdre. Tot allò que heu fet a la vida és el que us fa diferents. Aquí es tracta de posar en valor l'experiència. O sigui, som diferents pel que hem estat, no pel que serem. Ho enteneu? No cal mirar endavant, cal mirar enrere. Aquí us proposo un exercici que potser ja coneixeu, que és fer una anàlisi d'AFO. Quants de vosaltres heu fet d'AFOs? Vale, doncs ja sabeu com va, no? A la casella de fortaleses i febleses apunteu els vostres punts forts i els vostres punts febles, i a les oportunitats i amenaces us referiu a l'entorn. Val? Respecte de l'anàlisi d'AFO, només us vull fer dos comentaris. El primer, les marques es construeixen sobre els punts forts. Si no teniu temps de fer l'anàlisi, l'única cosa que us ha d'importar, o la que us ha d'importar més, són els vostres punts forts. És a dir, expliqueu sempre amb què sou bons. No aneu a les entrevistes dient, això no ho sé fer, però... Fa molta gràcia aquests anuncis. En el any 1900 no sé què, el matrimoni tal fundó no sé què. No, no, primer m'has de dir que fas salsitxes. I després ja m'explicaràs quan les vas començar a fer, qui ho va fundar, si era un matrimoni o era una parella de fet. Tot això vindrà després. Primer heu d'explicar el que feu bé. És el primer que heu d'explicar. Els mèrits. No hi ha campanyes de màrqueting sobre el que ens surt malament. Hi ha campanyes de màrqueting sobre el que ens surt bé. Val? I una altra cosa que he de dir i que tinc especialment interès en dir és, he d'advertir a les dones de la sala que treballen en entorns fortament masculinitzats que probablement tendeixin a no tenir en compte tots els seus mèrits. És a dir, les dones que treballen, que treballem en entorns masculinitzats, podem patir una cosa que es coneix com la síndrome de la impostora, que resumeixo de la següent manera: tu arribes a un lloc i veus que només hi ha homes i tu dius, ui, que raro, no? Si això fos tan normal, aquí hi hauria més dones, i com que no n'hi ha, deu ser que jo he enganyat a tothom. Val? L'únic que us dic és, us apunto que hi ha aquesta possibilitat, no dic que sigui el vostre cas, però sí que dic, dones, feu un esforç especial per no sabotejar-vos i posar realment tots els punts forts que teniu. No jutgeu si els mereixeu o no, els poseu. Val? Molt bé, ja arribem al públic. I del públic només us he de dir això. El vostre públic són aquelles persones que us poden ajudar a assolir els vostres objectius. La resta del món no us importa per res. Repetiré, la resta del món no us importa per res. No es tracta de ser famosos, es tracta de que us vegin les persones que us poden ajudar a assolir els vostres objectius. Val? Per tant, haureu de saber molt bé quins són els objectius i molt bé qui són aquestes persones que us poden ajudar. Això vol dir que a partir d'aquesta reflexió afinareu molt cap a on dirigiu la vostra campanya, i no és que la resta del món us molesti, és que no la veieu. Per exemple, sembla increïble, però hi ha persones al món que no beuen Coca-Cola, o perquè mèdicament no poden o perquè no els hi agrada. Sabeu què fa la Coca-Cola? Passa olímpicament. Perquè la Coca-Cola s'ha d'adreçar als consumidors de la Coca-Cola, no a la resta.
Val? Doncs vosaltres igual, us heu d'adreçar al vostre cap immediat, que potser d'ell o ella depèn la promoció, no adreçar-vos al món en general. Tingueu clar qui és el vostre públic. I arribats aquí, sí que ja podem parlar de Twitter, perquè entrem a la part dedicada a les estratègies. És a dir, primer us proposo que us analitzeu com a marca, després que entengueu quina és la posició que ja ocupeu en el mercat, i quan ja sabem això, realment podem abordar quina estratègia és la que ens convé més per ser visibles. La primera pregunta que em fareu és, bueno, jo és que no sé si he de ser Facebook, he de ser Twitter, si m'he d'obrir un blog, si a Facebook puc penjar fotos de la família... Us puc fer algun seguit de consideracions generals que serien aquestes. Primera, heu de ser a les xarxes on és el vostre públic, que heu identificat prèviament. Us posaré un cas personal. Jo sóc analista i sóc escriptora, i sóc escriptora i faig frases subordinades. Per tant, jo a Twitter em sentia fatal perquè no m'hi cabien les coses. Val? Què va passar? Que vaig descobrir que hi havia una conversa a Twitter de lectors dels meus llibres, i per tant vaig haver de canviar la meva posició respecte de Twitter i vaig haver d'aprendre a escurçar les coses i entrar, perquè com que ells eren allà, jo també havia de ser-hi. I ara estic encantada perquè ja he après. Val? Per tant, si us adreceu a un públic concret que teniu controlat, que està en una xarxa, vosaltres heu de ser presents en aquesta xarxa. Una altra pregunta que us pot ajudar. On esteu més còmodes? Si, per exemple, us encanta escriure molt, igual us pot encaixar tenir un blog. Si no us agrada escriure, no us agradarà tenir un blog. I si feu fotos, us agradarà Instagram, o us agradarà Pinterest, i si no us agraden les fotos, doncs allà potser no us hi trobareu tan a gust. Per què és important estar a gust? Perquè si estàs a gust, ho fas més i ho fas millor. Si a sobre quadra que el vostre públic està on esteu a gust, bingo. I si no, haureu de fer una mica les dues coses. Quines pistes més us puc donar? Primera, com que us heu buscat a Google, allà veureu on parlen de vosaltres i podreu valorar si us interessa estar en aquestes plataformes. També em sembla interessant que us pregunteu quin és el vostre nivell de competència digital. No és el mateix obrir-se un perfil a Twitter que obrir un blog, perquè el nivell de competència digital és diferent. I també quina és la dedicació que podeu assignar en aquestes tasques, perquè en funció de la plataforma que escolliu necessitareu més o menys temps. Aquestes preguntes us poden ajudar a triar una mica el perfil i la plataforma on podeu estar. Sí que respecte d'això m'agradaria fer un petit comentari sobre la vostra identitat digital, i la meva també, perquè totes funcionen igual. Tots aquells, o sigui, jo us veig a tots, i ara vaig a dir una cosa que sonarà encara més Paulo Coelho, però sisplau, tingueu paciència. Jo sé que tots existiu. Fins i tot si no tinc l'ocasió de parlar amb vosaltres o si no parleu amb mi, jo sé que existiu. Per què sé que existiu? Perquè esteu representats pel vostre cos. Vale? Si el senyor de la camisa verda avui no parla amb mi, ni jo parlo amb ell, ni parla amb ningú, jo no puc seure a aquesta cadira perquè ell està ocupada pel seu cos que el representa. Val? A tots ens representa el nostre cos. Llavors la pregunta que ens hem de fer és quin és el nostre cos digital? Com ens representem a internet? I ens representem per dues coses, pel que fem i pels amics que tenim. A internet, els vostres contactes us defineixen. És així de senzill. Us heu fixat que totes les xarxes us diuen persones que podries conocer, no? Perquè es basen en aquelles persones que ja coneixes i que formen part de la teva identitat. Per tant, quan jo busco el perfil d'algú, miro amb qui es relaciona i partint d'aquesta observació em faig una idea de com és aquesta persona. I segur que a vosaltres també us passa això. Parlo d'autèntics desconeguts, que no sabeu qui són. Dius, mira, si té aquest per amic, igual m'encaixa. Perquè aquests amics construeixen la seva identitat digital i també construeixen la nostra. I per tant, serà important decidir amb qui ens ajuntem.
És una pregunta que us deixo formulada. Després, l'altre gran repte de la identitat digital és l'emoció. Com comuniquem les emocions? Encara, com que per edat jo crec que tots nosaltres som encara analògics, a l'hora de comunicar digitalment les emocions, de vegades no l'acabem d'encertar. Sabeu que el mes d'octubre Facebook va llançar els famosos emojis, no? Els nous emoticons. Va començar l'experiment a Irlanda i a Espanya perquè són dos dels països on té més penetració de mercat. És a dir, nosaltres vam tenir emojis abans que als Estats Units. Però no perquè siguem així de superxulos, sinó perquè havien de fer una petita prova i vam pensar, bueno, aquí com que tenim uns 18 milions de persones ja ens va bé. Val? Facebook en aquests moments ens dona la possibilitat de comunicar 6 emocions a banda del m'agrada, que són aquestes que veieu aquí. Fixeu-vos que no hi ha la possibilitat de dir que no m'agrada. Perquè bueno, Mark Zuckerberg afirma que ell el que vol és fomentar l'empatia entre els humans i l'empatia no es fomenta dient a la gent que no t'agrada i per tant el botó de no m'agrada no el vol proposar. Les alternatives que tenim en aquest món feliç en el que estem entrant és que ens agrada. Paral·lelament, amb robòtica el que s'està fent és aconseguir que els robots expressin emocions i aquest robot que es diu Han té capacitat per entendre 62 arquitectures, li diuen, perquè no li diuen emocions. Val? És a dir, nosaltres ens hem d'explicar amb 6 i el robot arriba a 62. Això perquè és així, perquè jo crec que anirem potser més de pressa del que ens sembla cap a un enteniment obligatori entre intel·ligència artificial i intel·ligència humana i llavors la manera que ens entenguem és que nosaltres ens hem de simplificar i la intel·ligència artificial s'ha de fer més sofisticada. Val? En aquest entorn haurem d'aprendre a explicar, a fer visibles les nostres emocions. Vaig acabant ja el full de ruta avançat parlant-vos d'un altre tema que em sembla fonamental i que sé que practiqueu, que és tenir una xarxa de contactes. Tenir una xarxa de contactes serà cada cop més important. Serà cada cop més important perquè cada cop més els mercats professionals es regiran per ofertes personals i no potser tan públiques. En el vostre cas, en tant que funcionaris públics, això potser encara no ha arribat. Però el futur laboral sembla que anirà per aquí. No? Llavors, què hem de fer? Bueno, hem de saber que la nostra xarxa de contactes són el principal portaveu que tenim per fer-nos visibles. Són els ambaixadors que tenim per explicar al nostre mercat el que fem i en què som diferents. Què podem fer per aprofitar aquesta xarxa de contactes? Bueno, primera, hem de saber a quines xarxes pertanyem. Vosaltres a quines xarxes pertanyeu? A cap. No, home, no, però si la directora ha parlat de comunitats d'aprenentatge que són xarxes, no? Per tant, vosaltres ja treballeu amb xarxa normalment, però a sobre pertanyeu a la xarxa de pares i mares de l'AMPA, a la xarxa del club de bàsquet, dels antics alumnes de Jesús Maria, o sigui, pertanyeu a un munt de xarxes que ara heu de començar a endreçar per poder-les aprofitar a l'hora d'explicar la vostra proposta, no? Respecte de les xarxes, vull fer una apreciació. Les xarxes funcionen perquè hi ha dos tipus de persones a les xarxes. Els contactes i una cosa que s'anomena els supercontactes. Els supercontactes són persones que si jo ara us dic, penseu en una persona del vostre voltant que coneix a tothom. Teniu algú al cap? Si aquesta persona coneix a tothom. La persona que coneix a tothom és un supercontacte a la vostra xarxa perquè té una capacitat d'irradiar la vostra informació més àmplia que els altres. Aquests són els que heu de cuidar especialment. No vull dir que deixeu de menjar els altres, però sí que vull dir que aquests mereixen una atenció especial, perquè les xarxes no són democràtiques. Els superconnectors són molt més potents que la resta de contactes que podem tenir. No? Ja per acabar,
m'agradaria dir-vos, un cop hem omplert tot això amb calma i tranquil·litat, perquè això es pot portar de l'ordre de 2 a 3 mesos, no de 2 a 3 dies, sinó que això pot portar mesos si ho fas de forma profunda, o sigui, no és complicat, però sí que vol temps. Jo crec que les preguntes que al final ens farem seran aquestes. Què és el que ja estic fent bé? Què estic fent bé i puc continuar fent? Què no estic fent encara i hauria de fer? Potser m'he d'obrir un perfil en un lloc determinat, potser he de participar més activament en una comunitat de pràctica, potser he de ser més activa formant-me. Quines són les coses que he trobat a faltar i que crec que m'he de proposar per l'any que ve? Aquesta és la pregunta fàcil. La pregunta difícil és què he de deixar de fer? Perquè per poder incorporar noves coses segurament haureu de deixar de fer coses que ja esteu fent. I això costa molt perquè tots els humans tenim inèrcies. No? Si podeu afegir sense treure, fantàstic. Però jo crec que en general no tenim tant espai disponible i sempre ha d'haver-hi com una neteja prèvia abans d'incorporar noves experiències. No? I finalment preguntar-vos quin és el format que millor em funciona per ser visible. Igual resulta que el meu format per ser visible és fer cafès amb els meus companys. I aquest és el meu format perquè és on jo realment em moc bé, és on m'entenen millor i és el que em dona millors resultats. I em semblarà perfecte. O és Twitter, o és tenir un blog. Cadascú de vosaltres tindrà, o és sortir a l'avantguàrdia, cadascú de vosaltres tindrà un format que li funcionarà. I a mi m'agradarà pensar que gràcies a aquest full de ruta l'heu pogut precisar. No? Torno una mica a la pregunta que ens fèiem al principi. La meva teoria és que si no ens veuen no ens compren i avançava abans que a l'acabar la meva presentació volia tornar sobre el tema de si els funcionaris han de ser o no han de ser visibles. No? Jo us deia que jo crec que els funcionaris han de ser visibles i us diré per què, millor dit, ho he escrit. No? Crec que heu de ser visibles perquè el talent que no es veu es perd. El talent que no es veu es perd. Si nosaltres no veiem, si nosaltres els administrats no veiem el vostre talent es perd. I ja heu vist aquell robot, no? No està la cosa com per anar perdent talent. Per tant, jo tinc claríssim que vosaltres heu de fer visible el vostre talent. També tinc claríssim que la nostra generació no ho té fàcil, perquè almenys a mi em van educar en el convenciment de que jo el que havia de fer era fer bé la meva feina. Llavors jo havia de fer molt bé la meva feina i assentar-me. Llavors em descobririen. A vosaltres us ho van explicar això també, que us descobririen? O només a casa meva? A tothom, no? Ens ho van dir. Tu fes-ho bé i llavors els altres ja veuran que ho has fet molt bé. Què passa? Que això ja no és així. Perquè des del moment que l'atenció és el recurs escàs, part de la nostra responsabilitat amb el nostre talent ha de ser també fer-lo visible. És per això que he escrit aquest llibre, que veieu que porta un 40 més al mig, perquè l'he adreçat específicament a persones de més de 40 anys, que són les que tenim el problema de creure'ns que hem de fer visible el que sabem fer. No? Jo el que vull és agrair-vos l'atenció, dir-vos que us podeu apuntar. Jo tinc una tertúlia digital que us apunteu, és gratis i més o menys cada setmana parlo de coses com, per exemple, que no cal reinventar-se i després pues, la gent participa en els... És que tinc una comunitat d'aprenentatge muntada al voltant del meu blog, per entendre'ns. No? Em sembla totalment entranyable que Compartim hagi arribat als 10 anys. Com a ciutadana i administrada estic supercontenta de que sigui així. Em sembla totalment heroi que amb la feina que tingueu passeu un matí dedicat a aprendre més sobre aprendre i em sembla heroic del tot que rebent avui 5.000 impactes com heu rebut hagueu dedicat una hora del vostre temps a escoltar-me. Moltes gràcies. Si me la vols fer a mi i després jo la repetiré i després la contestaré si puc. Era primer sobre el perfil personal i professional. Ara.
Però que és diferent, clar, i més quan ja hi ha un bagatge a la xarxa, que tu ja tens un perfil més personal, quan comences en el Facebook o fas un blog personal, clar. La teva part més professional o de funcionari, clar, penso que hauria d'anar, no ho sé, ho deman, si hauries de crear un nou perfil, és a dir, perquè vas més cap a aquesta part. I després sobre el tema de la visibilitat dels funcionaris, crec que està molt bé, però tu has xerrat del tema de la promoció també, de que te tinguin en valor. Què passa? La funció pública no funciona com la resta d'administració d'empreses. Clar, tu pots ser molt visible i pots ser molt, però això després no permet en molts de casos doncs, que te promocionin, perquè va per un concurs de mèrit, d'antiguitat, de promoció. Sí, encara l'evolució de l'acompliment no està instaurada a l'administració i per tant és molt complicat que se pugui avaluar aquest talent per promoure a una persona. I ja està, només era. Gràcies. Respecte a la primera pregunta, que és una pregunta clàssica, eh? He de tenir dos perfils? No, perquè ningú és bipolar. Primera. Segona, perquè la tecnologia farà tot i més perquè els integris. Per tant, estàs lluitant contra Facebook. O sigui, si no et convenç el fet de que ho has de fer perquè tu com a persona, ets, com a ser humà, ets un, la tecnologia et convencerà. Perdona, doncs jo crec que el que has de fer és aprofitar-ho. I que això ens importa a nosaltres perquè som analògics. O sigui, els nanos que venen ara, quan ells siguin responsables de recursos humans, trobar una foto d'un tio amb una festa beguda a Calafella els semblarà tan normal que no serà objecte de res. En canvi, a nosaltres ens impressiona, no? O sigui, jo crec que no podràs separar-ho. El que has de fer és editar la teva vida. O sigui, només compartir allò que creus que és funcional en els teus objectius personals i professionals. Mantenir dues identitats és costosíssim. I a part ja et dic, és que tot, o sigui, tot està dissenyat per integrar totes les teves dades, no per separar-les. No? I després, respecte de la visibilitat i l'administració pública, el Dani quan m'ha presentat s'ha saltat i ha fet molt bé la meva trajectòria professional, però jo tinc un passat quasi funcionarial al Ministeri d'Assumptes Exteriors, no? A Passeig de Santa Cruz, on encara els documents van amb el llacet vermell. Per tant, el tema de la visibilitat funcionària la tinc molt clara, no? És cert que amb el sistema actual no tens recorregut, però crec que l'administració canviarà perquè els recursos públics canviaran. Et parlo a mig termini. Potser ara has de fer encara una sèrie de passes que estan molt ben establertes per garantir la independència de criteri dels funcionaris, però crec que això canviarà. És el que et puc dir ara. Hola, hola. Soc la Carme Bonet, professora de... He tingut el privilegi de ser professora de comunicació de molts funcionaris, però no soc funcionària. I la primera cosa que volia dir, Neus Arqués, és que ha estat genial aquesta conferència, de les poques que actualment impacten i influencien. I segona cosa que t'ho he dit per Twitter, tens una veu preciosa i dona gust escoltar-te. I la pregunta que et volia dir és, com que doncs, he estat amb molts funcionaris i gairebé sempre dic que em toca l'èlit dels funcionaris quan algú es queixa d'ells per qualsevols múltiples tòpics, motius. La pregunta és, quan aquests funcionaris destaquen, es diferencien de la resta, perquè són crítics, perquè volen canviar l'statu quo, perquè amb la seva manera de relacionar-se doncs, té una influència molt positiva amb els seus companys i companyes, com ho poden fer per canviar el seu perfil, no? Intern, el seu rol, sense trobar-se amb els impediments típics de sou el grup dels rebels, sou el grup dels crítics, i per tant el que fan és bloquejar el seu talent més que potenciar-lo. Jo ho he pensat, i he pensat si en comptes de tenir un perfil únic es té un perfil de col·lectiu, en un determinat
doncs, fòrum o grup, no? El grup de psicòlegs tingués un perfil únic dels psicòlegs del Departament de Justícia, per exemple. Perdó, gràcies. No, gràcies a tu. M'encanta perquè estava perdent la veu i diu que tinc la veu estupenda, no? M'acabes de tranquil·litzar tant. A veure, jo m'imagino que deu ser, no m'imagino, però sé que és molt difícil a l'administració de vegades obrir camins nous, no? Perquè hi ha estructures que potser estan molt anclades, no? I el que recordo de la meva època al Ministeri era que el que funcionava era buscar aliances amb persones afins que tenien sentiments semblants respecte de l'organització en la que treballàvem, no? Per tant, crear comunitats em sembla importantíssim. Dit això, jo soc molt crítica amb el concepte de col·lectiu o comunitat perquè crec que de vegades els col·lectius o comunitats ens eximeixen de fer la cerca del propi talent. O sigui, si tu vols anar a un col·lectiu i realment aportar, has de tenir molt clar quin és el teu talent primer. No del rotllo, ja vull i ja m'ho diran ells. No, no. Tu has de saber qui ets tu i des de qui tu ets i el teu talent sumar el talent dels altres. No? Però segurament l'estratègia d'aliances és la que més deu funcionar, tot i que deu ser complicadíssima. Bé, jo també felicitar-te perquè m'ha agradat molt la conferència, l'he trobat molt interessant. Coincideixo, jo vaig ser dels que vaig intentar tenir un perfil diferenciat a LinkedIn, a Twitter i a Facebook i et dono la raó que m'ha estat impossible perquè m'ha acabat contaminat totalment i al final ja ho barreges tot, no? I al final ets un perfil únic. Jo el que sí que m'agradaria algun consell, perquè certament el que vas guanyant un posicionament, una diferenciació, una visibilitat, deixes de sortir una mica de la zona de confort en què pots passar més desapercebut i entres en una zona que també pot ser origen de conflictes, de rivalitats, d'agressions amb el bon sentit de la paraula i et fa una mica, sobretot en xarxa, de, jo que sempre he sigut molt políticament correcta, molt bona nena, que al final caus com en una certa provocació. A tu et deien, diu, a les tertúlies o això hauries de ser un pèl més agressiva. I és veritat que amb un tuit, una piulada més agressiva, té molt més impacte que quan fas un simple comentari políticament correcte. Jo no ho sé això, on estan els límits i si ens hem d'arriscar, hem d'anar provant, ens hem de sentir còmodes amb nosaltres mateixos, amb la imatge que donem. Saps el que et vull dir? No sé on està el límit. A veure, aquí hi ha dues escoles de pensament, no? L'escola de, que jo només, perdonareu la groleria, quien la tiene más larga, no? Quien la tiene más larga vol dir qui té més seguidors a Twitter. Per tenir molts seguidors a Twitter, com més animal ets, millor. Val? Aquí, bueno, a més els seguidors a Twitter i a tot arreu sabeu que es poden comprar. Es compren paquets de 1.000. Per tant, no sé, o els compres o dius en una animalada i de seguida et converteixes en trending topic, però jo crec que aquest no ha de ser l'objectiu. Jo defenso que aquest no és l'objectiu perquè el meu criteri bàsic a la vida és que tots dormim sols. És a dir, que al final tu has de dormir amb tu mateix i has d'estar content del que has fet. No? El que sí que, dit això, he de reconèixer que tots dormim sols i hem de ser responsables del que diem, potser no és el criteri majoritari. El criteri, o sigui, jo tinc comprovat per col·legues meus i per algun client que no he aconseguit reconduir a la recta via, que com més animals són, més interès atrauen, perquè encara vens el tema aquest de hombre mordió perro, no? Una pregunta més i acabem, perquè estem ja fora de... Pedro. Hola, soc el Pedro Vino, soc director d'una escola que just està dins d'una presó. En aquest context vull fer-te una pregunta que és la marca corporativa d'una institució com la meva i que està tan tancada dins d'una presó. Fa temps que vaig descobrir, molt de temps, que si tenies prestigi tenies més recursos, fins i tot dins de l'administració, que havies d'explicar el que feies i no tan sols fer-lo bé. El que passa que et trobes que en aquest moment, clar, primer, és una marca que s'ha de fer-se en col·lectiu, és un col·lectiu de persones. Segons, no estem dedicats a això, per tant, tenim altres feines, costa molt dir i dedicar, a nosaltres ens ha caigut el bloc, costa molt, però estic convençut que això ha de fer. Potser estic equivocat i dins d'una administració aquest tipus d'empreses, d'objectius, de tenir marca personal diferenciadora, no cal o no és viable, una de les dues. Bueno, és que això que m'acabes d'explicar, puc venir un dia a veure la teva feina? És que m'encantaria, eh? M'encantaria
tenim just una part de la nostra organització, de la nostra agenda, que copiat d'aquí en honor, es diu Compartim. Així que aquí estàs invitada, que Compartim. Mira, jo crec que m'ha agradat molt, no? Has associat visibilitat amb prestigi. I potser aquest és un camí que convé explorar a la funció pública, no? Però si no expliques el que fas, no tens recursos. Només això ja és un bon argument per explicar el que fem. Tu insisteixes en explicar-ho de forma col·lectiva? Bueno, pel que jo puc entendre d'on treballes, segurament és la via més raonable per fer-ho, no? Jo, si demà ens tornéssim a veure i tots em digueu és que aquesta nit he estat pensant i m'he aixecat i he pensat Neus m'ha convençut i m'he de fer un pla de visibilitat, em quedaria molt sorpresa. Perquè jo el que espero de vosaltres ara, de tots vosaltres, és que digueu que no. Bueno, esto ni hablar. Però jo ja he plantado, saps? Perquè ara heu de dir que no, perquè s'us ve molt a sobre, perquè no cal, perquè esteu en un entorn on hi ha unes regles que no... Saps? Perquè ha de sortir la resistència, perquè surt sempre. Si ho diuen els meus clients, que no són funcionaris. Però després comencen a pensar, bueno, i què passaria si ho fes? Quins avantatges podria tenir? Com em sentiria? No? I acaba sent que sí. Gràcies. S'anuncio que el proper 4, Mireia, o el dia 8, no ho saben encara, sortirà el programa de formació general i incluirem una activitat de crear la teva pròpia marca personal adaptada a l'àmbit de la funció pública. La qual cosa, si teniu interès, jo m'apuntaré, perquè jo continuaria aquesta discussió, la continuaria, tenim 3 o 4 preguntes, però no cal ara perquè ja estem fora de temps, però és superinteressant i són d'aquests temes que sí que hem de reflexionar. En aquella dualitat existeix la part formal de l'organització, però cada vegada més s'està obrint a la part informal i estan obligades a fer un híbrid. Potser, el que deia la Neus, d'aquí a un temps haurà canviat i fer una hibridació. No sabem com ser. I aquí sí que serà el moment aquell del talent, de la visibilitat, del que és normal al carrer. Jo en tinc una necessitat de, doncs, focalitzar i fer-se-la. Aquesta seria la possibilitat. Demano un aplaudiment a la Neus i continuem.